Adrià Pinyol és el tècnic de l'OTC Arca, que també és una de les associacions que ens han ajudat en l'organització de la jornada. Llavors, posteriorment entrarà la Sandra i explicarà els temes de contextualització de la transició energètica a les comarques d'alta muntanya. L'Adrià, en canvi, la seva ponència és perquè les xarxes de calor en caldera de biomassa poden estar evidentment promogudes pels ajuntaments, però també hi ha una figura que és les comunitats energètiques, que últimament segurament que ho heu sentit a parlar, i ho contextualitzem una mica: què són les comunitats energètiques, quins són els productes que poden oferir les comunitats energètiques, quins vincles hi ha amb les xarxes de calor i quina figura hi pot fer els ajuntaments amb això de les comunitats energètiques. Doncs, em sap greu, si no saps res, comencem primer ara amb l'Adrià, ens fa explicar la seva ponència i mentrestant averiguarem què ha passat amb la presentació i la farem tot seguit. Gràcies, eh? Tot teu, Adrià. Sí, si fas fotos... Bé, en primer lloc, bon dia. Com bé m'ha presentat la Marta, gràcies Marta. Jo sóc el tècnic de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. Treballem per desenvolupar el programa LITER de la Unió Europea, que va en períodes de 4 anys, en col·laboració amb el Departament ara d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, a més del de Territori, Habitatge i Transició Ecològica. Dins d'ARCA treballem diferents línies, des de l'agricultura, la ramaderia, el relleu generacional, les persones, l'habitatge, i ara un d'ells, amb l'OTC, és la transició energètica. En quant a la introducció que us ha fet la Marta, la meva presentació anirà enfocada a les comunitats energètiques, quin paper poden tenir en quant a projectes de generació de xarxes de calor, de generació mitjançant la biomassa, i també en relació als ajuntaments, com bé et comentava la Marta, perquè els ajuntaments són un gran aliat a l'hora d'impulsar, a l'hora de promoure, a l'hora de participar dins d'aquest grup motor, per tal que la comunitat energètica tregui els seus fruits, beneficiï la comunitat, beneficiï l'economia de la societat, beneficiï el medi ambient i a més es democratitzi l'energia, un bé necessari i que cada vegada és més escàs en el sentit de fonts no renovables, i nosaltres volem potenciar, totes les que estem aquí, les energies renovables. Llavors, en primer lloc, molt breu, 30 segons, un minut de presentació. L'OTC Catalunya Rural, oficina de transformació comunitària, igual com la de la FEMIT, a Catalunya n'hi ha 9, i nosaltres, tant nosaltres com la resta, tenim com a objectiu impulsar i dinamitzar comunitats energètiques. D'aquí la important figura de la comunitat energètica, a continuació us explicaré. Nosaltres, com que ARCA només actua, és a dir, té abast territorial, d'àmbit territorial, les zones rurals de Catalunya, per tant, només ens centrem en el territori rural i específicament en els micropobles, els quals tenen mancances, tenen necessitats tècniques de gestió, i per tant nosaltres donem un suport a l'hora de desenvolupar aquests projectes de democratització de l'energia. Què fem? Es basa o s'estructura en tres eixos claus o centrals: el primer, difusió; el segon, acompanyament; i el tercer, assessorament. Tot orientat a assessorar tècnicament, jurídicament, econòmicament en quant a gestió a comunitats energètiques, acompanyament per tal d'impulsar processos participatius, per tal de fer aquella pedagogia a la ciutadania i al territori, i difusió basada en dues branques. La primera, en quant a l'OTC, és a dir, difondre els seus serveis, i segona, difondre tots aquests projectes, compartir experiències arreu del territori, arreu de Catalunya, per tal que la gent pugui veure quines estan avançant, quins entrebancs hi ha, per tal d'anar aprenent conjuntament i plegats. A més, nosaltres dins de Catalunya, com una de les excepcionalitats que des del Ministeri l'IDAE, que és l'ICAE en català, ens ha atorgat aquesta oficina, fem aquesta coordinació i col·laboració amb les OTCs de Catalunya, sent o tenint una coordinació amb les 9 OTCs, com bé us comentava a l'inici, les quals impulsem i dinamitzem comunitats energètiques. A més, cooperem i enxerxem amb altres organismes, des d'ajuntaments fins a consells comarcals, diputacions o direccions generals d'energia, de polítiques de muntanya properament, i a més, l'ICAEN, que és l'Institut Català d'Energia, el qual juga un paper fonamental i de nexe al territori i entre l'administració més superior, com és la Generalitat de Catalunya.
En primer, perdoneu, que he tocat un botó. En primer lloc, la transició energètica, sabeu que hem de fer un canvi de model energètic, hem de passar de generar o de consumir energies de fonts no renovables, energies provenients de fonts renovables. Com ho fem això? Doncs mitjançant una generació distribuïda, una generació participada, democràtica, social i solidària, o justa, no? És a dir, aquestes paraules són molt genèriques, és molta palla, no? Volguem dir, però bàsicament el que busca, el que centra és ficar l'energia, doncs, al centre de la quotidianitat, del dia a dia de la gent, que no sigui o que no acabi esdevenint aquesta energia renovable de nou, igual com les fòssils, o sigui, que no sigui un bé, és a dir, que sigui un negoci que formi o que derivi, no, cap a un model de negoci, fet que l'energia és una necessitat bàsica que tothom necessitem per menjar, per escalfar-nos, per fer el dia a dia. Per tant, hem de democratitzar aquest servei, que és un bé comú per a les persones i per a la ciutadania. Per què és important el model energètic? Tots hem vist, no? Jo sempre defenso el canvi climàtic, sempre n'hi ha hagut, la Terra sempre té canvis climàtics, perquè aquí vindria un negacionista, no sé si n'hi ha algun, però no passa res, podem parlar, podem debatre, i sempre, no, m'ho justificaria com que la Terra sempre diu canvis climàtics. La Terra, lògicament, sempre diu canvis climàtics, però l'actual veiem que l'acció humana ha tingut una gran penjada, és a dir, una gran afectació, ja sigui positiva o negativa. En el cas, la tendència es veu que és negativa. Per tant, hem de modificar, no, el nostre sistema, el nostre consum, el nostre dia a dia en quant a energia. Per tant, veiem, no, perquè és important, i efectes d'aquesta antropització, és a dir, d'aquesta afectació humana al sistema climàtic de la Terra, per tant, aquesta emergència climàtica que ara hi atribuïm, que ara hi anomenem. Per tant, tenim que els llacs del Pirineu cada vegada es congelen més tard i es desfan més d'hora, temes de gestió forestal, no, tales selectives d'arbre, perquè hi ha doncs, una mortalitat elevada, portem 3 anys de sequera, portem 3 anys amb un dèficit hídric seguit, continuat, i per tant ja es comencen a veure certs efectes als quals provoca això. Tenim registres rècord des de que hi ha registres, o sigui, temperatures, no, des de que hi ha registres, per tant, no ha estat sempre, és a dir, no podem dir la més alta que ha viscut la Terra, no, des de que hi ha registres. Sequeres, no? El nou desastre climàtic més car a l'any, és a dir, l'aigua també és un recurs escàs, també és un bé comú, per tant, també hem de fer una bona gestió. Catalunya encadena 2 anys més secs i més càlids, i els boscos, no, novament, que moren per la sequera, o són els pins els quals són més vulnerables, no, a patir aquests canvis de clima. Fet aquesta contextualització, perquè els companys i les companyes explicaran més enllà, desenvoluparan més la manera o l'objectiu, que són les xarxes de calor i les calderes de biomassa, però jo us vinc a explicar el paper de les comunitats energètiques, com juguen, no, i com encaixen aquí, com heu dit abans, entre l'administració, l'ajuntament, entre una cooperativa, una associació sense ànim de lucre, fonamentada o iniciat des de la base social, des del territori, des de la gent. Per tant, són una eina que permeten a la ciutadania, pimes, petites i mitjanes empreses o administracions i administracions, organitzar-se per produir, compartir i gestionar la seva energia de manera eficient. La seva energia i, a més, serveis energètics. Cal fer especial redundància perquè, primer de tot, lògicament, es comença per producció o generació d'energia, ja sigui en calorífica, no, com les xarxes de calor, o en quant a resultat final elèctric mitjançant la generació fotovoltaica o eòlica, però en definitiva és una organització social de base per tal de democratitzar, que és el que portem parlant, aquest sector o aquesta línia, no, que ara estem experimentant o entrant, ja fa anys que entrem, però, o que volem defensar, d'un nou model energètic. Per tant, s'organitzen com unitat jurídica, com bé us he comentat a l'inici, cooperativa, associació o d'altres. La participació és oberta i voluntària. Per tal de ser soci o sòcia, no hi haurà una quota inicial molt elevada, perquè aquí el que es busca és que tothom sigui partícip de la comunitat, que tothom tingui el mateix paper, el mateix poder de decisió, i per tant que no tingui aquesta dificultat econòmica, quan nosaltres el que volem fer és causar un impacte, ja sigui ambiental, socioeconòmic, o, bueno, social i econòmic, perdoneu. Controlada efectivament pels socis que la formen, poders de decisió,
i obtenció de beneficis socials, mediambientals i econòmics, que és un tema que us he anat fent redundància des del meu inici. Des del punt de vista jurídic, aquí a l'Estat espanyol tenim dos tipus de comunitats energètiques segons estableix el reglament de la Unió Europea, la directiva europea, les quals es diferencien comunitats d'energia renovables o comunitats ciutadana d'energia. No entraré molt específicament a parlar-ne, però una de l'altra es diferencia principalment perquè una concentra la producció allà on concentra el centre de consum, és a dir, el focus principal, l'altra no. L'altra, les distàncies, és a dir, d'on es genera energia, no hi ha límit de distància, un límit territorial a l'hora de poder-la compartir. Això, com bé us he dit, són directives europees. A Espanya encara no es fet la transposició a llei, per tant, nosaltres ens basem en la directiva europea, que és legal, és tan normativa, per tant, no anem en contra o no anem diferent a una expectativa de, oi, quan s'apliqui aquí a Espanya, quan es faci, es legisli, serà diferent. No, perquè les directives europees segueixen uns marcs, uns pilars, per tant, la llei haurà de contemplar el que la directiva europea contempli o contingui. Si us fixeu, que una cosa que m'he deixat i he anat molt ràpid, les TER, les comunitats energètiques renovables, aquesta és la que la producció ha d'estar al costat, no? O hi ha una distància determinada de respecte al consum d'aquesta energia. Aquesta ja està transposada pel Real Decret 23/2020, però la CCA, la Comunitat Ciutadana d'Energia, està pendent de transposar, que és aquesta la que permet generar energia, consumir-la no en un espai indret delimitat. Per tant, les comunitats energètiques tenim dos vessants. Una, generar comunitat, que aquí ve de la base de la democratització de l'energia, i dos, l'acció energètica, és a dir, serveis energètics. Una comunitat energètica només pot oferir serveis energètics més enllà de la generació d'energia mitjançant xarxes de calor o fotovoltaica o eòlica. També té altres accions les quals contribueixen a democratitzar l'energia, com per exemple la mobilitat. Actualment l'energia la fem servir per la mobilitat o per exemple, escalfar-nos o climatitzar o ser eficients energèticament en quant a obertures, tancaments, no?, dels habitatges. Vale, sí. Un cop hem arribat aquí, lliguem les comunitats i les xarxes de calor, és a dir, quin paper pot tenir una xarxa de calor dins d'una comunitat. En altres presentacions, per exemple, autoconsum col·lectiu, que és el primer que veieu al marge superior esquerre, és el que la primera iniciativa que doncs, es du a terme inicialment, però el fet que estem al Pirineu, el fet que tenim un recurs el qual doncs, és abundant, cal una gestió, un reaprofitament forestal, doncs ja derivem, no?, abans de l'autoconsum col·lectiu mitjançant placa solar fotovoltaica, que com bé sabem estem al Pirineu, doncs el sol és un recurs que tenim, és d'abast ampli, però és diferent en el sentit de doncs, els canvis meteorològics o climatològics d'una mitjana de 30 anys al Pirineu. Es veu que doncs, no hi ha les mateixes hores de sol que doncs, podríem tenir a la plana de Lleida o més cap a la costa. No? Per tant, una de les primeres accions inicials i pioneres que una comunitat energètica del Pirineu podria dur a terme és energies renovables tèrmiques mitjançant una solar tèrmica, la biomassa, que avui en parlarem, que la jornada està centrada en això, la geotèrmica, la hidrotèrmica o l'aerotèrmica. Per tant, i acabant, l'enllaç, no?, com podem, mitjançant una comunitat energètica, impulsar una xarxa de calor. Com bé us he dit, l'Ajuntament és un aliat clau, val? És un referent al qual l'Ajuntament pot donar impuls, pot ajudar, pot potenciar. Per tant, la primera iniciativa o la primera acció podria ser que un ajuntament promou una xarxa de calor en un equipament municipal que ha cedit via una taxa i un concurs de quotes a la ciutadania. Aquí no es parla de comunitat energètica, només hi ha un autoconsum compartit, en aquest cas de xarxa de calor, i aquí a Catalunya el coneixem com el model Girona, és a dir, el model de la Diputació de Girona s'ha basat en això, en no crear, perquè encara no hi havia, o encara estem en fase d'experimentació teòrica, no?, amb la relació o interrelacions entre diferents actors com l'Ajuntament. Per tant, una opció podria ser, no parlem de comunitat energètica, l'Ajuntament fixa un sistema de quotes mitjançant una cessió i per tant comparteix energia amb el veïnat. Una segona opció, no?, una segona manera d'impulsar la transició energètica, perdoneu, si us fixeu a mà dreta,
fica de menys a més, és a dir, l'empoderament de la ciutadania. La ciutadania cada vegada té més pes, té més poder de decisió, té més poder de veu, en aquest sentit, dins de la comunitat. La segona, l'Ajuntament cedeix a Xarxa de Calor, és a dir, ja l'ha fet, no cedeix, cedeix a Xarxa de Calor igual que a l'inici, val? Que està ubicada en un equipament municipal, però la segueix a la comunitat. És a dir, tenim una comunitat creada i és la comunitat qui, és a dir, juntament amb l'entitat jurídica i l'administració, arriba als acords per tal que la comunitat pugui desenvolupar les seves taxes, les seves sessions, els seus sistemes de quotes, i aquí l'Ajuntament ja no entra perquè l'entitat jurídica és la comunitat energètica. Per tant, l'Ajuntament aquí passa a ser com un segon actor, però també molt important, a la vegada que no tan visible perquè no és qui gestiona, sinó ja és la comunitat, però passa a ser un segon actor essencial en aquest model o en aquesta manera. La tercera, l'Ajuntament cedeix l'espai d'un equipament a la comunitat del municipi que serà la que porti a terme la instal·lació. És a dir, la comunitat ja pot fer, pot iniciar un projecte de xarxa de calor, és a dir, aquí no tenim la xarxa, només tenim l'espai, només tenim l'equipament, per tant, mitjançant un suport o una assistència tècnica, jurídica, econòmica, de gestió, com moltes entitats de Catalunya o consultores, que aquí tenim OECOP, per exemple, o Fem Més, doncs estan impulsant comunitats energètiques, serien una de les quals us ajudarien, us donarien suport en moltes vessants tècniques, jurídiques, econòmiques, per impulsar aquest projecte. I finalment, la comunitat energètica promou la instal·lació d'una xarxa de calor en un espai privat. Aquí no entra l'Ajuntament, no entra l'administració, és doncs, des de la ciutadania, per la ciutadania, amb ad hoc aquesta entitat jurídica que s'ha creat, que és la comunitat energètica. Per tant, doncs, aquí veiem les quatre maneres, no?, de poder impulsar una comunitat energètica des de l'Ajuntament i des d'una comunitat energètica amb totes les interrelacions que hi ha, totes les connexions i totes les cooperacions, no?, que poden interrelacionar-se. Finalment, aquí acaba la meva presentació, només centrat bàsicament ni en comunitats, l'únic, ni en xarxes de calor, només he pronunciat en quant l'enllaç, no?, que té una comunitat i una xarxa de calor, que és el que busquem aquí. I bueno, bàsicament aquí teniu les meves dades, com us he dit, venim d'Arca i qualsevol cosa a disposició vostra, i després que no us faci cosa, em podeu agafar i en podem parlar planerament. Moltes gràcies.